Hola, què tal? Bon dia. Aquí estem, a la platja de Riells, a l'Escala. Bufa la tramuntana, fa un sol molt maco i les onades, bueno, elles pues, també s'escolten bé. Com esteu vosaltres? Jo avui he vingut aquí a aquest preciós paradís de la Costa Brava per parlar amb empresaris que volen col·laborar en la nostra borsa de treball. Volen trobar treballadors amb les condicions i bases que tenim al projecte del Teu-Cuiner de Girona, i a l'espera de trobar més empresaris. Ara mateix comptem ja gairebé amb una quarantena de restaurants i hotels de diferents llocs, tanmateix d'un centenar de currículums que ben aviat estaran treballant més d'un. Esperem que amb el nostre projecte podeu trobar tots una feina digna i tanmateix pels empresaris trobar uns treballadors que es corresponguin de manera formal i responsable. Fins un altre vídeo en tornem a parlar. Anireu veient moltes ciutats i molts pobles de Catalunya en el meu dia a dia, la meva feina de trobar restaurants i hotels, empresaris honestos i responsables i formals, perquè de cara als treballadors també tinguin garanties de que els tractes seran així també. Que tingueu un bon dia. Ens tornem a veure.